I així estem, 4 anys després, a Travolta preparats per a barallar-nos, que si necessitem una ciutat més accessible, més neta, que si devem respectar el medi ambient i tenir cura dels animals. Però saps què? A mi m'agrada. M'agrada alçar-me cada matí i dir-me: Vicky, avui a per totes. Anem a fer d'Alcoi una ciutat com toca, la ciutat que ens mereixem. Els de guanyar no anem a cansar-nos mai.